Vull ser activista per aconseguir que els que vinguin darrere nostre tinguin un camí més planer. Hi ha moltes creences sobre el meu trastorn que no es corresponen amb la meva realitat i a la realitat d'altres persones. Fins i tot en el petit vincle, la família, els amics, normalitzar aquestes malalties. Ser activista pot ser alliberador, perquè si un sent que està vivint una experiència que no pot explicar o sent por d'allò que està vivint, pot incrementar molt el seu dolor. Que la gent vegi que som persones que podem tenir una vida normal, que podem obtenir els nostres objectius i tenir un procés de recuperació. I això facilitarà una mica la recuperació de tots plegats, perquè podem fer una vida perfectament normal i plena i si tenim també una mica del recolzament i de les paraules correctes del discurs que hi ha a la societat.